soc la Marta i aquest és un dels meus últims vídeos d'aquest any 2014, un any genial però del qual parlaré en un altre vídeo que vindrà demà o així abans que s'acabi l'any, això segur. I he decidit que un d'aquests últims vídeos hauria de ser el 2015 Jar Challenge, crec que es diu. Bàsicament el Jar Challenge 2015. I aquest el vaig veure, bueno, ja deixaré el vídeo original i això a sota, però vaig veure un canal que es diu Cat Static i és bàsicament un challenge per llegir nous llibres durant el 2015. En el que consisteix és que jo tinc aquí 12 característiques de llibres que ficaré en aquest pot i aleshores en el que consisteix és que no és escriure noms de llibres, és a dir, perquè si per exemple durant el 2015 jo no m'interessa un llibre que tenia aquest any, que volia llegir aquest any i han canviat els meus gustos o alguna cosa, no me l'hagi de llegir i sentir obligada només perquè el tinc aquí, sinó que això et dona característiques diferents i tu esculls el llibre que s'apliqui a la característica que et dona això. Per tant, anem a veure les característiques. Escolta un audiollibre. Llegeix un llibre en una llengua que no sigui el català. Llegeix un llibre que no vas acabar. Llegeix un llibre que no sigui una novel·la. Comença i acaba una sèrie. Llegeix un llibre que t'esculli una altra persona. Llegeix un llibre amb més de 500 pàgines. Llegeix una novel·la que hagi guanyat algun premi. Llegeix una novel·la nova que surti el 2015. Llegeix / mira una adaptació cinematogràfica d'un llibre i aquest, o sigui, llegir un llibre i després veure l'adaptació cinematogràfica. Llegeix una novel·la d'un autor desconegut per tu. Llegeix una novel·la clàssica. I el de llegeix un llibre que no vas acabar li he decidit posar una altra característica darrere, que és llegeix el llibre més antic de la teva TBR, que és To Be Read, que són els llibres que tinc per llegir. Perquè no estic segura, a mi no m'agrada, si deixo un llibre és perquè no m'ha agradat. I normalment no m'agrada agafar llibres que he deixat. Ho poso perquè és una de les característiques que hi ha al vídeo original, però per si no em ve de gustar en aquell moment m'he posat l'altra característica per si de cas. He canviat algunes de les coses que hi havia en el vídeo original, com, bueno, en realitat només he canviat aquesta que són 2 i la de llegeix un llibre en una llengua que no sigui el català. Perquè l'altra característica era rellegir un llibre preferit, però a mi no m'agrada gaire rellegir llibres, per tant he pensat que per llegir a desgana, millor canviar la característica per una cosa que em fa il·lusió i com que tinc molts llibres en anglès, aquesta característica és perfecta. Bàsicament del que tracta aquest challenge és de llegir llibres diferents, o sigui, no que tu sempre, perquè jo em passa moltes vegades que no sé quin llibre llegir, tinc molts, tots em venen de gust, però no tinc un ordre predefinit i sempre em costa molt escollir i al final potser tardo molt a llegir un nou llibre perquè no sé quin escollir, etc. O llegeixo un però aleshores em ve molt de gust llegir un altre. Per tant, per resoldre aquest problema, cada mes faré un vídeo ensenyant la característica que m'ha sortit de la gerra i dient el llibre que llegiré amb aquella característica. I aquest és el resultat final. Tinc moltes ganes de que sigui gener per poder treure la meva primera característica i triar el llibre que concorda amb aquesta. Bé, això ha estat tot per avui. Ens veiem en el següent vídeo. Adeu!